ara aquest es tracta d'una altra cosa. Sortim i de manera estàtica ens posem com per exemple, jo soc, o sigui, la persona ho diu, sortim d'aquí, no hi ha un ordre, no és una filera, es tracta que tothom, que flueixi la cosa, que participem, perquè ens deixem anar una miqueta per la idea que ens ve. Si jo surto i dic, jo soc un arbre, i em col·loco, d'acord? Llavors surt un altre. I jo diria, jo soc una poma. Per exemple, ella complementa l'arbre i el que jo he dit. No? Inclús puc dir, soc una poma podrida. Però això vindria com després. Sí, però bueno, vamos a ir... Pa ver un poco, ¿no? Sí. Que yo a veces los dejo ahí. Ah. Soc una poma. Vale. I un altre sortiria així fins a 5, d'acord? Fem com una imatge, com una fotografia, complementant. No cal que tothom sigui parts de l'arbre, no. Jo puc ser un fanal que hi ha al costat, la gespa que està a sota... Puc ser una persona. Sí. Puc ser una persona de qualsevol edat, puc ser un sentiment d'aquesta persona. Sí, o sigui, complementem. Una emoció. I un cop estiguem al 5, des de fora, anem a fer-ho. Anem a fer-ho. Val, és una fotografia, d'acord? Crear una fotografia, de moment les fem així sense res més. Ara ho diem, sí, sí. Vinga, qui surt? Soc un o soc una? Soc una pedra. Molt bé. Soc un gat. Molt bé. Molt bé. Soc el mar. Vale, tenim 5. Molt bé. Tenim mar, pluja, cargol, pedra i gat. Des de fora, per exemple, tu, Gerai, volies sortir, anaves a sortir. Ara tu pots dir, em quedo amb, i et quedes amb un dels que hi ha. Per crear una altra imatge nova. Amb què et quedes? Amb la pluja. Es queda amb la pluja, els altres marxem, la pluja es queda igual i tu ara surts i imatge nova. Soc un amb la pluja, o sigui, vale? Soc un, una, el que vulguis. Soy un girasol. Molt bé, un altre, tenim un girasol i la pluja. Soc un paraigües. Soc un espantaocells. Molt bé, tenim 5. Algú? Em quedo amb... Vinga. Jo, vinga. Em quedo amb l'espantaocells. Molt bé. Soc un ocell. Molt bé. Soc l'herba. Soc el... El camperol, sí, sí, agricultor. Sí, sí. Soc el plat. El blat. Tenim blat, camperol, espantaocells, ocells i herba. Herba. Em quedo? Ah, vale, doncs vinga, algú. Molt bé. Molt bé, si us hi fixeu, cada imatge que es va creant és com que una imatge que podríem dir acció i començaria a passar alguna cosa. Només cadascú dient soy, soy, soy. Sabeu que és com un generador d'històries, de possibles històries, un ventall, que anem fent i... Molt bé, teníem això, seguim. Amb què ens quedem? Jo quedo amb el que ha sortit. Molt bé, que s'ha caigut. I soc el que vinc a escombrar-los. Molt bé, l'escombraire. Jo sóc un atracador. Toma. Hi ha un policia. Molt bé. Molt bé, això ens serveix una miqueta ja. Anàvem a fer el següent pas, que era que la tercera persona posés un conflicte en aquesta possible fotografia, però no ha calgut perquè sou un grup meravellós i ja us connecteu i diem això necessita una mica d'acció i ja l'hi hem posada, no? És la quarta persona millor, Mireia, que són 5, quarta i cinquena recolzen. D'acord, sí, que ja ha estat una miqueta el què. Sí, sí. Teníem els dos guants, tenim l'escombriaire, i aquí ha vingut l'atracador, i pam, reforçant aquest conflicte, no, ha vingut el policia. Val? Quedeu-vos, policia i d'allò, en generem un altre. Ara pensem això, quan veiem que hi ha 3 persones, qui entri de 4 intenta...
crear un mínim de conflicte, que a vegades... Aneu guants! No, no, quedeu-vos, quedeu-vos. Hi ha molts tipus de conflicte, perquè podríem haver entrat com a soc la malaltia de l'escombraire, vale? O sigui, podem donar atributs a les persones o... Poden passar moltes coses, d'acord? Molt bé. Val, amb què ens quedem d'aquesta fotografia que s'ha creat? Soy un oso de espada. Espera. T'has de quedar amb algo, Esto es historia nueva. Sí, generamos una historia nueva, per tant, ¿con quién te quedarías? Oh, ya. Mosso d'Esquadra, Mosso d'Esquadra. Si et vols quedar amb algo, et quedes i generes una nova. Sí, sí. ¿Con quién te quieres quedar? Te quedas con el atracador y eres un mosso d'Esquadra. Vale. Yo soy un ciudadán fent un vídeo. Yo soy el coche de policía. Yo soy el hijo enfermo por el que el atracador está robando. Molt bé. Molt bé, amb què us quedeu? Amb el cadàver, molt bé. I sóc un agent del CSI. Vale, aquesta serà la última i hem d'aconseguir entrar a tothom. Entrar a tothom. Vale? Jo sóc el conductor de crims i posaré el nom a la programa. La de tele és el presentador. Jo sóc el guionista. Perdona, qui ets? Ets un càmera. I aquí, un guionista. Càmera, un guionista. La del CSI. Jo sóc un pelo que està en el dedo gordo del cadàver. Pelo en el dedo gordo. La pinza que coge el pelo. Jo sóc... No, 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 yo soy la dona del cadáver. Yo soy Dios esperando a ver si entra o no entra en el paraíso. Yo soy el continuo. ¿De quién? ¿De quién? Del ambiente. Yo soy Satán que me lo voy a llevar. Lo tenemos aquí. Hostia. Entre el bien y el mal. Comentar alguna coseta d'algun dels jocs que s'han fet. Hem intentat, o sigui, nosaltres aquests, els del començament, els fem servir als entrenaments d'impro o assajos, com li vulguem dir. Ho fem moltes vegades per recollir energia, per obrir imaginaris, el que hem dit, una miqueta, com per posar-nos en situació. Aquest, per exemple, ja és una miqueta més d'aportar a nivell creatiu, obrir històries, veure que cadascú som capaços de crear, si us heu fixat el que dèiem, de podíem haver dit acció i començava el diàleg entre vosaltres, i en canvi quan ens diuen així en fred, vinga va, feu una escena d'algú d'un hospital, ostres, no sé què, i en canvi aquí estàveu ja en matèria, que a vegades és molt més fàcil del que ens pensem. I com que sempre ens pensem que és complicat, ens posem moltes barreres, i es tracta més de treure'ns barreres i inconvenients que nosaltres ens carreguem, que no, de veure com flueix i d'escoltar. Ja vèiem també com podíem aportar, puc aportar sent una característica d'algú o puc ser un personatge principal. Hi ha moltes maneres d'intervenir en una història, i també hem de saber, en cada moment no podem ser 5 protagonistes, això carrega molt. En canvi, si soc la butxaca trencada del polític, soc la butxaca trencada del polític, és això, la meva tasca en aquesta història ara. I està donant tanta informació, també, i pot desencadenar cap a un lloc o cap a l'altre. Recollint també una miqueta la sèrie que hem fet d'exercicis, anar connectant paraules, de fet, aquí connectàveu ja amb tot el que sortia, ja us venia una altra idea. I és una miqueta el fet d'anar escalfant i anar sumant. Tot suma, al final. Exacte.